I això que hi ha aquí era les cases dels mestres. Si els mestres que donaven classe aquí, són alumnes de tercer d'ESO de 6 centres diferents de Granollers que aquest matí han participat a la Caminada Ciutadana, una proposta pensada perquè els estudiants descobreixin espais de la ciutat des d'una perspectiva diferent. Enguany, la passejada ha transcorregut per Palou. Jo el que entenc és això, és que diem-ne que els nanos puguin passejar-se, caminar per indrets i que puguin mirar coses a la ciutat que habitualment amb altres caminades que es puguin fer no fan. Des d'interpretar el per què un carrer es diu com es diu o entendre el que pot passar a la ciutat, com el d'aquest any, que és una mica veure l'entorn de Palou, que sempre ens sembla que Palou només és una carretera per entrar a Granollers o un lloc per anar a córrer, i és molt més que això, Palou. Em sembla molt bé perquè Palou és una ciutat que no coneixem, i a sobre som de Granollers i coneixerem a gent també de tercer de la nostra edat. Un altre dels objectius de l'activitat és que els nois i noies es coneguin entre ells. En això, els alumnes de batxillerat de l'Institut Celestí Bellera, que enguany ha organitzat l'activitat, hi han tingut un paper clau. Bueno, la nostra tasca més aviat és a partir dels 450 alumnes de tercer de l'ESO, s'han dividit en 25 grups de 20 persones i nosaltres, en parelles o trios, el que fem és jocs de dinamització perquè tot el grup es coneixi entre ells. La passejada ha acabat a l'Institut Celestí Bellera als vols del migdia, posant així el punt final a la 6a edició de la caminada.